La meva vida sense la Mercè és una altra. És una vida de... diguem, podria dir de solitud. Hi ha un buit. És el buit d'una abraçada, és el buit d'unes paraules, és el buit de la persona que et coneix i que a pesar de que et coneix i que et coneix com és, doncs t'estima. Ella anava a moto i sembla ser que un vehicle es va incorporar a la via i, bueno, per el motiu que sigui, es va balançar, la va fer caure i un cotxe que venia pel darrere la va atropellar. És com una cosa que es trenca per dins. És un desgarro. És algo absolutament fora de lloc i fora de qualsevol previsió que pogués tenir a la teva vida. Vaig adoptar la postura de que davant d'això el que no em podia permetre era, per la meva filla i en alguna mesura per mi també, el caure en l'apatia, en el desespero i deixar que la vida em dominés a mi en comptes de ser jo el que agafés la responsabilitat de portar la casa i la vida de la meva filla i tot el que encara té que viure. Les circumstàncies són bastant complexes, donat que els dos vehicles que intervenen en l'accident no es manifesten com a estar involucrats i per la trucada del primer cotxe citen a tota una sèrie de persones que estaven allà i veuen que hi ha un d'ells que no els inspira confiança. Fins 2 hores després va declarar que sí, que havia sigut ell i que l'altre, el que li passa per sobre, fins i tot amb proves físiques irrefutables, faig unes manifestacions de no, esto estaba roto en mi parking. Hòstia, és que ja no hi ha ni humanitat. Perdó, per ells. És que un accident el pot tenir qualsevol, però és què ha passat i com has actuat. Si hi ha alguna cosa que em fa pensar és amb les famílies d'aquesta gent i per què ells tenen que patir ara la inconsciència i tot el que han fet aquestes persones. Això no acaba en mi. La magnitud de la tragèdia és molt gran.